Una de les coses que més agraden als nens són les galetes. A mi també, I a la meva neboda també. Vaig pensar, li regalaràs una de molt especial, una que no sigui una galeta convencional. I em van encantar les del forn Santa Glòria. Tenen formetes diferents, de ninot, de flor, de qualsevol cosa. Per sort, en aquest forn fan tallers cada setmana i t'ensenyen a fer com es fa una galeta, que és genial. Tinc la recepta. Escolteu, per 12 galetes cal posar 200 grams de mantega, 100 grams de sucre, un ou, 350 grams de farina i una mica de vainilla. No sembla tan difícil, oi? Es fa una massa que es bat, es posa a la nevera durant 2 hores i després aquesta massa s'extén. Per donar-li la forma, amb artilugis com aquests, que no sé com es diu, es fa forma de cor, forma de flor, forma de nen, forma de princesa i després hi poses xocolata, marmelada, els colorins que tu vulguis. El resum és una galeta genial i compacta. Clar que em direu, home, és una mica energètica això pels nens. Sí, però de tant en quant. A més, és una galeta feta amb aliments naturals. Ous, farina, mantega. La mantega fins i tot recordeu que és un greix, però que porta una bona dosi de vitamina A. Per tant, de tant en quant una galeta tampoc passa res. Això sí, per vosaltres us suggereixo la mateixa fórmula, però amb la meitat de sucre i la meitat de mantega. Una galeta lleugera.